Recordes la calor que vas passar l'estiu passat a casa? Vam estar a 24 graus de mitjana, l'estiu més càlid dels darrers 60 anys. El projecte Culturais treballa per ajudar les llars a reduir l'impacte de la calor i aprendre a gestionar el consum d'energia. Formem agents de pobresa energètica d'estiu per assessorar i acompanyar les famílies en situació de vulnerabilitat. Compartim estratègies per mantenir una temperatura adequada dins i fora de la llar. Informem i assessorem les famílies per entendre i poder gestionar les factures. Oferim kits d'estalvi energètic amb materials de baix cost i ajudem a instal·lar-los. Ajudem a ubicar refugis climàtics als barris per fer l'estiu més suportable. Donem tallers a l'infància i al jovent per sensibilitzar-los sobre l'ús responsable i conscient de l'energia. Implica't pel dret a l'energia. Suma't a Culturais.